L'Àngela des de fa 14 anys acull cada estiu a casa seva un nen saharaui. Aquest juliol ha arribat l'ABBA per primera vegada. Aquests petits ambaixadors del conflicte del Sàhara viuen experiències noves aquests dos mesos a Barcelona. L'Àngela explica que l'ABBA es dutxa dos o tres cops al dia perquè no té mai prou aigua. Tenen experiències brutals, doncs com agafar un avió, el que és un glaçó, veure per primera vegada el mar... Clar, tot això com a experiència ho vius molt. Jo recordo que el primer any pensava, tindré un nen i li ensenyaré un munt de coses. I després em vaig donar compte quan va marxar que la que havia après havia sigut jo, més que el nen. Aquest estiu han arribat a Gràcia 8 nens saharauis. El projecte Vacances en Pau porta aquests infants a viure dos mesos del que hauria de ser la seva normalitat diària. Durant aquesta època de l'any, les condicions als camps de refugiats són difícils amb gairebé 50 graus de temperatura i poca aigua potable. Intentar que vinguin aquí dos mesos, que tinguin una alimentació equilibrada, que puguin fer una revisió mèdica més exhaustiva de la que tenen allà i al final també per poder ser una mica la cara visible del conflicte que tenen al Sàhara, que no deixen d'haver-hi 150.000 persones abandonades enmig del desert. La rebuda dels infants ha estat acompanyada per les colles de cultura popular que han fet un intercanvi de danses i música. A més, es pot visitar l'exposició Fills del desert a la Violeta. Es tracta d'un recull de les dues realitats que viuen els nens saharauis que participen de Vacances en Pau.